No tenien planeta B. L'única opció era ser part de la solució. Distopia o acció. Va ser la seva bona opció. Elles i ells van repensar el sistema. La seva elecció, la més important, va ser generar menys residus. Van dir no als plàstics i a les bosses. Van comprar prop de casa, de l'horta i de la vida. Els residus es van reduir tant que molts contenidors van deixar de ser necessaris. Simplement canviaren de funció. Allò que no podien reduir, ho van reutilitzar. La segona mà va ser l'opció. Aquí las usamos por ropa usada y le damos vida nueva. ¿Me la pille? I si no es podia reutilitzar, no quedava més opció que reciclar. Sempre a casa abans del contenidor. Van aprendre a llençar. Van saber classificar les seues deixalles. Ho van fer sostenible. No tenien altre planeta. L'única opció era ser part de la solució. Eixa va ser la seva bona opció. Gràcies a elles i ells, ara encara tenim vida, encara tenim veu.